Sabeu què són els verbs pronominals? No respongueu encara, que tinc moltes ganes d'explicar-vos-ho. Són els verbs que porten un pronom feble lexicalitzat que els acompanya com un gra al cul. Dit més elegant, és com si estos verbs foren una nevera i els pronoms foren un imant. Per exemple, el pronom en apareix lexicalitzat en verbs de desplaçament. Exemples, Aina, exemples. Que sí, que ja vaig, exemples. El meu fill se n'ha anat. O no tenisques de la reunió. El mateix ocorre amb el pronom i, com en vores-hi, haver-hi, o al concert hi havia molts espectadors, o t'hi veus amb tan poca llum. En canvi, no són pronominals els verbs callar, caure, perdre i saber, a diferència del castellà. Per això és més propi dir calleu que calleu-vos. També hi ha verbs que poden ser pronominals amb un complement de règim verbal o no pronominals quan no en porten. És el cas de recordar i de riure. Podem dir recorda-te'n, que és pronominal, o recorda-ho, que no és pronominal. Ara només vos heu de recordar de tot el que vos he explicat i de riure, eh? Dani, en edició pots posar ja.